Jo us explico una altra cosa. Us havíeu plantejat mai no anar a un teatre per gaudir d'una bona obra? La Maria Gràcia ens ensenya dues formes diferents d'anar al teatre. La primera, miniteatres, que consisteix en veure petites obres que duren 15 minuts cadascuna. En aquest espai del Raval es pot anar només una obra o anar canviant de sala per veure més peces. I l'altra és una proposta una mica inusual, pujar al terrat de casa per veure una obra amb grans vistes de Barcelona. A ver, por favor, ¿me escuchan? Sala 2, aquí, detrás de la chica guapa. Són les 8 del vespre i d'aquesta manera l'acomodador crida als espectadors a una particular sessió de teatre. El concepto de mi teatro es dar una oportunidad a todos los actores que no pueden acceder a otros teatros y dar una oportunidad al público que no está acostumbrado a ir al teatro. La experiencia del público, según me cuentan, es que el miedo escénico lo tiene el público, ¿no? Entonces llega un momento en la cuarta pared desaparece y se ven integrados dentro de la obra de una forma u otra. A miniteatres hi ha 4 sales on s'hi representen obres de 15 minuts de durada. Un nou format on el públic tria quantes en veu i en quin ordre les vol veure. Crec que el teatre va una mica cap allà, a reinventar-se i a noves formes i que cada vegada el petit format està més comú, perquè la gent vol coses curtes, vol consumir YouTube 2 minuts, cada vegada estem més acostumats a petits formats. Tu has de poder amb 15 minuts oferir la màxima qualitat, igual que la que oferiries amb 1 hora i 20. O sigui, en cap moment has de desmereixer el format perquè és més curt, al contrari. Un ángel se ha cruzado mi camino. El miniteatre pot ser un trampolí si ho saps aprofitar. Pots aprendre moltíssim i pots conèixer molta gent. Sincerament, si vols dirigir cine, miniteatre t'anirà molt bé per dirigir actors. Si vols fer teatre gran, miniteatre et servirà també per dirigir actors. Si ets guionista de teatre, el miniteatre també t'ajudarà a veure un guió teu reflexat amb uns actors que l'estan interpretant. Jo crec que és un petit trampolí de la mateixa manera que el curtmetratge en cine és un trampolí pel llargmetratge. És quasi obligatori. No sé cómo acertar. No sé cómo acertar. Me esfuerzo para que todos estén bien, para que todo esté perfecto. Barreja cultura i espais insòlits. On abans s'estenia la roba, ara s'hi representa teatre. És el cas dels espectacles als terrats que organitza l'associació Coincidències. Mitjançant precisament aquest ús d'espais singulars, en espais on no hi ha una diferenciació clara entre escenari i platea, per dir-ho d'alguna manera, el que fem és trencar la quarta paret. No hi ha espai per nosaltres més democràtic en aquest sentit que un terrat, on tots estem al mateix espai, no podem establir diferències. I per omplir un terrat de teatre cal tenir un anfitrió disposat a cedir l'espai. L'anfitrió, de fet, per nosaltres és un dels eixos més importants perquè és la persona que posa el seu terrat. A canvi, doncs, que l'omplim de significat. Nosaltres els hi canviem una mica el sentit del terrat. El terrat era els terrats a Barcelona eren un espai molt utilitzat, és molt paradigmàtic d'aquesta ciutat. En canvi, avui dia han caigut bastant en desús. Sí que jo crec que és un teatre que ara té molt de sentit. O sigui, d'alguna manera les formes estan canviant, el teatre està canviant, les estructures estan canviant, s'han trencat per la crisi, hi ha més democràcia. Sí que està bé que això ha fet que mirem a la gent que està fent coses aquí a la Masia, a la cantera, i de parlar de coses més properes, més humanes, més que ens importa ara. I d'alguna manera també jo sento que és com un moment d'agrupar-se i la integració del públic dintre de la mateixa història, del mateix espai, i que participin, jo crec que té sentit d'alguna manera.